Molt bon dia a tots, benvinguts en primer lloc al director de lo que és la qualitat, al Vicent, als membres de la corporació municipal, als veïns del Vedat i als veïns del Torrent. Sé que està present també el president de l'Associació de Veïns del Vedat i en especial m'agradaria no sols saludar, sinó felicitar també perquè crec que és un dia membres de la comunitat educativa, també tenim així d'Auges de l'Horta, que també este és un xicotet d'espai que, com dèiem abans, va ser referència per a tots Torrent. M'agradaria començar en primer lloc fent una felicitació i un agraïment que crec que és per a tots. En primer lloc m'agradaria fer un agraïment al regidor de l'àrea de Medi Ambient, a José Gonzalo, i al seu equip, perquè sé, i els tècnics del mateix, perquè sé que han estat durant molt de temps lluitant perquè aquest espai tinguera el contingut que crec que avui tots han pogut veure que es va fer i que d'alguna manera anem a disfrutar-lo, no sols els torrentins, sinó la gent de la comarca, i que espero que el reconeixement i la fama que puguem tindre d'aquest centre ambiental vagi més enllà de les nostres fronteres. Dit això, jo m'agradaria fer sentir un sentiment que jo avui, quan entràvem i Albano ens anava presentant el que és aquest espai, era una frase que jo sempre he recordat i que sempre se'ns deia. A mi la gent sempre deia, vosaltres viviu a Torrent on teniu el pulmó del Vedat. I avui en aquest pulmó del Vedat, aquest pulmó que ens alimenta i ens dona oxigen, no sols podem oxigenar els nostres pulmons, sinó que també la nostra ment i el nostre coneixement, perquè és molt fàcil deixar-se envoltar per aquests pins i aquest ambient natural i soltar en la nostra ment tot això que tenim que protegir, que és el Vedat, el nostre entorn, possiblement dels més importants de Torrent. I dia que per a mi és un dia, jo crec que de molta satisfacció, perquè ha sigut una setmana en uns aspectes que per a mi són molt satisfactoris. Han tingut aquest reconeixement que Torrent és municipi turístic i això ens fica un punt més com a referència turística, no sols per a aquests aspectes que també es reconeixien en aquest sentit, de totes les nostres festes i tradicions, sinó que així qualsevol veí de la nostra comunitat, inclús de qualsevol altra part d'Espanya, pot vindre i disfrutar i gaudir del que en aquestes instal·lacions anem a tindre. Però a més, es produïa un fet també molt important, que tot i que no siga un fet així de reconeixement o algo que va més enllà d'un simple paper, era algo que sé que tots els veïns del Vedat i els de Torrent estaven desitjant que fora aquesta instal·lació, i algú me dirà que avui no toca, però és que toca, aquesta instal·lació d'una antena. I per què toca? Perquè el Vedat tenim que protegir-lo, però no pot estar desprotegit. I en aquest sentit crec que al final complirem un objectiu molt important, i és que es mereix que estigui protegit, que la seva seguretat estigui garantitzada i que els seus veïns estiguen garantitzada aquesta seguretat que es mereixen. En aquest sentit, jo vull dir això, que crec que complim en aquesta setmana tres aspectes molt importants. Inaugurar aquest centre ambiental, deixar-se dur i envoltar per ell, no és per a xiquets, com diria Albano, crec que és per a tots. Jo, de fet, quan veníem per ací, entre els meus companys de la corporació fèiem una xicoteta broma. Podríem vindre ací. Tenim també el secretari i li deia, senyor secretari, podem vindre ací a fer un plenari? I si no a fer un plenari, a fer, com últimament es fem una miqueta llargueig, doncs res, se quedem a dormir. Però, bromes a banda, la veritat és que jo me quedé en ganes, i us dic, se riuen, però un dia d'esto no se riuen. Perquè crec que més que fer el propi plenari i tratar els assumptes, crec que el que estan desitjant és passar i disfrutar d'aquestes cabanyes i de les activitats que algú no ens poguera fer. En aquestes activitats que també digues d'aquest menjar ecològic, estem en un entorn ecològic, crec que és un menjar ecològic, i algo que m'has dit que m'ha quedat un poc sorprès. Ecologia... Ecologia emocional. M'ha quedat un poc intrigada i amb ganes de dir què és això, però bueno, que deu ser la frase, ecologia emocional, tenim que vindre i hem de vindre així a despejar-se i a fer el que fem quan venim al Vedat, a oxigenar-se, no sols el nostre cos, sinó la ment. Per tant, a partir d'avui, inclús el dia 24, que no se'ns oblide, aquesta inauguració d'aquesta exposició de l'aigua, feta per Aigües de l'Horta, vindre així i traslladar-ho a la gent, comptar-ho i sobretot mantenir i preservar aquest entorn, un entorn únic que som afortunats els torrentins per tindre-lo,
i si no el cuidem nosaltres, no sé qui el va cuidar. I la vista que avui tenim així, en la qual jo crec que sentim com qualsevol, no sé, pardalet, perdoneu-me l'expressió, perquè estem dins i envoltats de lo que és el vedat, és el més important, que no s'ha perdut ni un punt de referència del propi vedat com a entorn i com a capacitat i sobretot com a valor que hem de preservar. Per tant, jo us convido a vindre, a viure els vostres xiquets, que vinguem tots, majors, grans, menuts, i que ho diguem, allà on estiguem, que Torrent té un entorn en el vedat i un centre ambiental que el que fa no sols és conscienciar, que és molt important, sinó també preservar i buscar tot això que de vegades, per molt minúscul que és, com una xicoteta planta, com es deia Albano, diu, així tenim espècies mediterrànies que de vegades inclús són endèmiques, però que estan així preservades i a vegades el que tenim que fer és ficar els nostres ulls amunt i baixar-los a baix i descobrir el més important, que a vegades són xicotetes flors, xicotetes aspectes, però que són els que ens donen la vida i que dia a dia es fa respirar. Per tant, felicitem-se tots i des de luego, a partir d'ara, a disfrutar-ho, a viure-ho i a oxigenar-se. Molta vesprada.